un señor en Madrid, para su consumo humano, un cerdo se crió. Y el día de las elecciones se dejó la puerta abierta y el cerdo se le escapó. Se fue a la casa consistorial y allí le dijeron, aquí no queremos ningún animal. Y entonces el cerdo contestó, aquí hay diputados que son más cerdos que yo. Això s'ha dit tota la vida. Moltes gràcies. Anem a fer ara un romanç. Els romanços el cantaven els ceguets o les ceguetes, que encara n'hi ha gent major que se n'en recorda quan anaven pels pobles a cantar. Cal dir que els ceguets de les nostres terres eren els nostres trobadors. Estaven les dones a les portes de les cases on el cosint o els homes estaven parlant i ells passaven i el viol li donaven qualsevol gallec o el que foren aquell entonces. Rafael, parlem per el seu deixat i vaig dir al tio Rafael, canta-mos el milagre de la Virgen del Carmen, que és un milagre que va ocórrer, bueno, un milagre, segons diuen, que és de Cuba, però va ser en un xic de Borriana, que se'l vaig cantar des de Borriana i es va quedar rubio, no ho sabíem què era, i és una cosa que va passar en la guerra de Cuba, imagineu-se, és història tot. Però este és un romanç que cal dir que és de risa. Este me'l canta la tia Tere. Ahir vaig estar parlant amb ella que em va felicitar. La vaig tindre una hora, xarra més que tomaca. Moltes vegades està parlant de mi i diu, Pepe, mira si parla que estic hasta suat. Agarra suat de por. És una passada. Bueno, i és d'un home que tenia un albercoquer, en castellà pensa que es diu albercueque, un albercuequero a la puerta de casa, i els amics volien fotre-li els albercocs. Li van fer un ninot, bueno, no vos el conté, vos el cante i veureu el que li va passar. I vos el cante com la tia Tere. També tinc que dir una coseta, que gràcies a les dones s'han pogut conservar totes aquestes cançons, perquè la tia Tere conta, diu, en el mes de juliol o en el mes d'agost, a tisonar raïm o als anys secs, a les 3 de la vesprada, diu, els amos volia que cantaren, perquè alguna, el que feia el testament, s'adormia, no? I els amos també van fer alguna cosa de bé. Ja que no fa molt, però tira molt. Romanç de l'Albercueque. S'imagineu si el tinguin que cantar en castellà? Era un senyoret allà en l'horta, va regal de sa casa un albercoquer, doble d'albercocs, xicotes madures i algun gros, per fora una feta, per si algú s'acostava, buidar-li el cap. Els amics que s'enteren de falsa manya, un ninot li preparen de roba i palla, molt ben preparat, i li el deixen en l'arbre penjat, pa que es menejarà. La tia Tere, quan el canta, diu, i el fulano de llum, el de Bisana, el fulano que el veu, amarga el pas i li diu, sóc un ante, tu ahir què fas? Pillo sóc gandul, si no vols que el fora del cul, pillo deshonrat, si no vols que el fora del cap, com a Samulona, de vindré a omplir-te la barjola de la fruita bona que guardava
fer